Demà passat, dia 8, a les 5:30 de la tarda, 5:45 de la tarda, sortirem de la subdelegació del govern al carrer Mallorca, cantonada amb Llúria, i anirem en manifestació fins a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Estem molt preocupats, molt indignats per les polítiques que s'estan fent a totes les administracions públiques amb els nostres llocs de treball i amb les nostres condicions de treball. Estem esgarrifats de veure la pèrdua que ja s'ha produït de llocs de treball a les administracions públiques i la que continuarà produint-se en aquests pròxims dies i en aquests pròxims mesos si no aconseguim aturar la sagnia. Estem esparverats de la pèrdua de condicions laborals, però també fortament preocupats, i ho volem comunicar així a la ciutadania, del deteriorament que s'està produint en els serveis públics. No hi ha cap funcionari avui en dia que sigui capaç de dir jo tinc el lloc assegurat, ni un. Per tant, no ens queda només que prendre una decisió, i per això estem units, perquè patim la mateixa situació que patiu vosaltres també. Sabeu que està en vigor des del 31 d'octubre la possibilitat de fer expedients de regulació d'ocupació al personal laboral de les administracions públiques. És una regulació que no podem acceptar de cap de les maneres. Per moltes raons. Una, perquè és pitjor que la de la resta dels treballadors. No és una convocatòria solament, sinó que és la consolidació d'una plataforma unitària que ens permetia anar més enllà en mobilitzacions i en propostes i en lluites.